Banyoles tornava a ser un cop més escenari del millor rem català a acollir una nova edició del Campionat de Catalunya. Una competició molt especial, ja que el Campionat Català celebrava enguany el seu centenari, posant de manifest la llarga tradició del rem a casa nostra. Y bueno, como cada año se celebra con todas las categorías, desde alevines hasta veteranos, alevines, infantiles, cadetes, juveniles, senior y veteranos. Y en esta edición pues contamos con la participación de 9 clubes catalanes y la participación como invitados de la selección argentina de remo. Alrededor de unos 470 deportistas, la expedición olímpica de Río fue completamente catalana. Los dos técnicos y los 4 deportistas entrenan y trabajan aquí continuamente en el centro de alto rendimiento de la Federación Catalana y están participando los 4 en el campeonato. Durant 2 jornades, l'estany va ser un constant anar i venir d'embarcacions en una prova que està acostumada a veure els millors palistes de l'estat. Una prova del nivell era la presència a la competició dels 4 participants catalans als Jocs de Rio, Anna Boada, Aina Cid, Àlex Sigurd Johnson i Pau Vela, que no van faltar l'estany. Ahir, sorprenentment, vam guanyar el campionat i va ser molt divertit. Doncs no havíem sortit mai juntes les noies que ens vam juntar, però tota la vida sempre hem estat del mateix club. I bé, vam començar la prova, anàvem terceres i a poc ja ens vam anar situant en primera posició i al final ens va apretar Banyoles, però vam acabar guanyant. Bé, porto 12 anys en aquest campionat de Catalunya, així que això és com el pa de cada dia i sempre està bé realitzar aquest campionat perquè veus tots els amics de tot Catalunya i és molt divertit. Finalment, el Club Natació Banyoles va tornar a exhibir a casa seva la superioritat que l'ha dut a dominar el rem català en els darrers anys i amb 18 ors, 12 medalles d'argent i 12 bronzes va ser molt superior a la resta de clubs participants i va aconseguir pujar fins al més alt del calaix més vegades que ningú. Tarragona, amb 13 medalles d'or, va finalitzar segon, mentre que el podi a l'estany el va completar el Tortosa amb 6 ors. El Campionat d'Espanya de rem, que tindrà lloc el proper mes de juliol a l'estany de Banyoles, serà el proper gran objectiu per als palistes catalans.